Bon dia. Primer de tot, dic que aquest és un projecte desenvolupat sota el conveni Universitat-Empresa per part de la Universitat, en Xavier Giró ha estat el tutor, i per part de l'empresa, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en Xavier Vives. Aquesta presentació està estructurada en unes parts comunes, que serien introducció i requeriments, i després grans blocs que fan referència al treball desenvolupat a l'UPC, el classificador de plans, i al treball desenvolupat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que és la interfície gràfica d'usuari, i finalment treball futur i conclusions conjuntes. En la introducció explicarem la problemàtica actual de les companyies que treballen amb continguts audiovisuals. Doncs aquests en format digital s'han d'indexar en una base de dades, però no només s'ha d'indexar, no només s'ha de posar el que és contingut d'àudio i vídeo, sinó que s'han de posar unes metadades per tal de poder recuperar el contingut que ens interessa a la cerca. En concret, a la CCMA tenen el Digition, que és un media asset management que controla tot això, i primer de tot dir que un asset és una informació genèrica del títol que té el vídeo i un identificador únic, el que són purament els continguts de vídeo i d'àudio, i després un seguit de keyframes, que són imatges que s'extrauen del vídeo per donar una idea de què és el que està passant, i cada keyframe va associat amb aquests números que corresponen amb el codi de temps en què s'ha extret la imatge, i finalment unes metadades més concretes que fan referència al que està passant en el vídeo, a l'acció. Si mirem les estadístiques del 2010 de la CCMA, podem veure que en quant a ingesta, en quant a posar dades al repositori, tenien 135.000 hores ja a la seva base de dades i 25.000 hores de creixement anual. Això significa que cada any va incrementant en 25.000 i aquesta base de dades doncs va creixent. I en quant a recuperació, d'aquestes 135.000 hores es va fer una mitjana diària de recuperació de 75 hores, que representa un 0,056%, que és buscar l'agulla en un pallar realment. Com ho gestionen per trobar aquesta informació tan específica? Doncs actualment tenen els documentalistes que el que fan és anotar metadades sobre aquests vídeos per estrats. Un estrat el que és una seqüència compresa entre un codi de temps d'inici i un codi de temps final, i on s'explica l'acció que està passant. I ho acostumen a descriure amb el tipus de pla que apareix i la persona i què està fent. La nostra proposta és automatitzar tot això de forma que el documentalista el que rebi són unes anotacions automàtiques que ell hagi de validar o de corregir, i estalviar tot aquest temps que suposa 3 hores de feina per cada hora de vídeo, que han de visualitzar i anotar, etc. Quins són els requeriments? Doncs bé, a l'UPC el que s'ha desenvolupat és el detector de plans semàntics, s'ha fet per keyframes, és a dir, per aquestes imatges representatives, i explicar que és un pla semàntic, doncs és un tipus de pla, com podria ser un pla llarg, un pla curt, un pla mig, un primer pla, més un concepte semàntic, que és en un àmbit doncs definir diferents conceptes que poden aparèixer, com en el cas de futbol doncs hi hauria un camp o jugador o equip, etc. I si els juntem, obtenim el que és el pla semàntic. Tenim dos exemples, que els dos són un pla curt, però un és d'un jugador i l'altre és de llotja, per tant diuen coses diferents, tot i ser el mateix pla. Això s'ha desenvolupat amb un classificador binari, que era també un requeriment d'utilitzar, el que tenen a l'UPCIP, i s'han definit dos àmbits, el futbol i el Parlament. En el futbol es volen detectar cromo primer pla, que seria un primer pla del jugador, un cromo, que seria un pla mig o un pla curt, un cromo beauty, que és un overview de l'estadi, un pla molt general, després públic, que seria un pla general de l'àrea d'audiència, pancarta i llotja. I en quant a Parlament, estan interessats en el pla curt de president, diferenciar-lo del pla curt de parlamentaris, el pla mig dels parlamentaris, el pla general de la mesa i el pla general de l'hemicicle. Això en quant a l'UPC i a la CCMA es requeria desenvolupar la interfície gràfica d'usuari. Aquesta tenia que ser integrable al Digition, com he explicat, que és el que utilitzen ells, tenia que tenir flexibilitat de cara a l'usuari, i tenia que ser genèrica perquè actualment està fet per tipus de plans semàntics, però podria ser per qualsevol altra cosa de classificació o anotació, i finalment aprofitar les anotacions que fan els usuaris per donar feedback al sistema i aprendre d'aquestes anotacions que fan manualment. Passem al treball fet a la UPC. Explicaré una mica què és això de classificació binària, ja que és el que s'ha utilitzat per fer el disseny, la nostra proposta de disseny. En un classificador binari el que volem decidir és si un concepte hi apareix o no apareix.
es basa en una part que seria d'entrenament i una part que seria de detecció test. A la part d'entrenament necessitem anotar imatges com a positives o negatives, segons si apareix o no apareix el concepte. En aquest cas tenim un classificador de pla curt de president i anotem les imatges i extraiem el que són els descriptors visuals, que el que ens donen és informació sobre les característiques de la imatge, en aquest cas doncs, el valor mig d'un cert número de píxels. Després, aquest vector de diferents descriptors o el descriptor el passem a l'entrenament i l'entrenament el que fa és generar un model que diferencia entre si apareix o no apareix el concepte mitjançant doncs, una frontera de decisió. A la part de test tenim imatges sense etiquetar, sense anotar, per tant no sabem què són, extraiem el descriptor visual i ho comparem amb el model que hem generat a l'hora de fer l'entrenament. Aleshores, això de sortida el que té és un valor de confiança, que és un valor situat entre 0 i 1 i que el que ens diu és si aquest concepte apareix o no apareix, però amb un cert grau de confiança. Sent 0 no s'assembla en real model i sent 1 sí que apareix. I finalment tenim una etapa de decisió que el que fa és decidir a partir de quin llindar, de 0,2, 0,5, considerem que sigui positiu o no, ja que no ens diu sí o no, sinó que ens dona un llindar. Doncs en aquest cas entraríem al pla mig del parlamentari, com no és un pla curt de president, donaria 0,23 i aquí hauríem de fixar el llindar perquè donés com a negatiu. En quant al disseny, en quant al disseny, el que s'ha fet per estructurar tot això en binari és entrenar per cada pla semàntic que tenim. Per tant, tindrem un model de la classe 1 amb anotacions positives i negatives, un per la classe 2, un per la classe 3, per tal de respondre a la pregunta quin pla és i no si apareix o no apareix un concepte. Després, a la detecció, com tenim una que no sabem quina és, el que farem és passar-la per cada detector utilitzant el model que hem creat per cada classe i ens quedem amb màxim valor de confiança, que serà el més probable. Després hem de decidir si aquest màxim valor de confiança és realment aquella classe o si pertany a cap tipus de pla, ja que la corporació va posar especial èmfasi en que no es volien detectar tots els plans, sinó només els que s'havien dit. I hi ha altres tipus de plans, com una jugada general o altres que no són d'interès i s'han de descartar. En quant al desenvolupament, l'entorn que s'ha utilitzat ha estat Eclipse, amb Subversion, per control de versions ja que s'ha treballat amb més programadors. S'ha utilitzat Java com a llenguatge de programació. El GAT, que forma part de l'UPSIC, doncs s'ha utilitzat per fer les anotacions manuals de cara a l'entrenament. I després s'ha utilitzat MATLAB per fer unes gràfiques de l'experiment en tres dimensions i JFreeChart per des dels experiments doncs, treure gràfiques que veurem més endavant. Després, en el procés d'anotació, com he dit, s'ha utilitzat el GAT i s'han definit dues ontologies, que les ontologies el que fan és crear aquest concepte i definir les classes semàntiques que conté. En aquest cas tenim totes les classes que hem dit al principi que volíem detectar, més el cap tipus de pla. El cap tipus de pla hem decidit no entrenar-lo, ja que les imatges que corresponen a aquest pla en realitat no tenen res en comú visualment, sinó que seria com intentar modelar soroll. Aleshores, només entrenem aquesta part d'aquí i el cap tipus de pla l'hem anotat per poder fer deteccions, ja que si no l'anotàvem no podíem veure, avaluar com funcionava el classificador amb aquests tipus de plans. I a Parlament doncs el mateix, tots els tipus de plans més el cap pla. I hem fet les anotacions d'instàncies positives, però no les negatives, perquè les negatives les afegim a posteriori, ja que totes les positives de Cromo són negatives per totes les altres classes, igual amb aquesta i igual amb totes. Per tant, ho hem automatitzat perquè si no era molta pèrdua de temps. En quant a l'entrenador, s'ha utilitzat el B-Trainer, també proporcionat per l'UPSIC, i el que bueno, té dos paràmetres d'entrada, que són el mínim nombre d'elements dins d'un clúster i el màxim radi d'un clúster. Això és perquè fa un algoritme de clustering per tal de detectar diferents vistes dins d'un mateix pla semàntic. Què vol dir això? Doncs les vistes són, totes aquestes són pla curt,
de parlamentari, però aquestes són diferents que aquestes i aquestes tenen una similitud visual i aquestes tenen una altra, i el que permet és trobar vistes diferents. El clúster està definit, com he dit, amb el mínim nombre d'elements, per exemple aquí serien dos, i la màxima distància. Es van fent clústers i si hi ha alguna que no apareix dins d'un clúster perquè no està o bé a la vora o no té el mínim nombre d'elements, aleshores no s'utilitza per entrenar. I en el detector s'ha utilitzat el B-detector i el que fixa el paràmetre d'entrada és la puntuació mínima d'aquest valor de confiança que he explicat abans i que és el que decidirà si pertany a la classe de màxima puntuació o si pertany a cap tipus de pla. Aquests paràmetres no es poden saber a priori i s'han tingut que trobar a partir d'experiments per cada domini. En quant a l'avaluació, vull explicar breument les mesures empleades. En primer cas explicaré que és una matriu de confusió, serveix per avaluar el que s'ha detectat amb el que s'ha anotat en sistemes de classificació supervisats, és a dir, anotats manualment, el que s'entrena. I aquí podem veure, doncs, automàticament s'ha detectat classe 1 i correspon amb la manual de classe 1 està bé, aquí classe 2 amb classe 2 està bé, i per tant a la diagonal tindríem les que estan bé, i la resta són instàncies que s'han equivocat. Per exemple, aquesta s'ha doncs, dit automàticament que és classe 2, però en realitat és classe 1, i serveix per veure quins problemes hi ha amb els diferents plans semàntics. Després tenim la precisió, que el que calcula és la quantitat d'instàncies que s'han anotat, que s'han detectat correctament entre el total d'instàncies detectades d'aquesta classe. Per tant, el que mesura és quant de fiable és aquest sistema. En canvi, el record el que calcula és la quantitat d'instàncies detectades correctament de totes les que s'han anotat manualment. Per tant, dona una visió de què tan completa és la detecció. I finalment tenim la F1, la mesura F1 o F-beta, que el que permet és donar diferent pes a la precisió i al record, ja que quan una puja, la treballa i així doncs, trobem un llindar òptim sobre on treballa. Aquesta és la mesura que s'ha utilitzat de cara als experiments per trobar els paràmetres òptims. En quant a la partició de dades, érem conscients de que no es podia entrenar amb les mateixes dades que fas la detecció, ja que s'estarien falsejant els resultats, i per tant el que hem fet és dividir dades d'entrenament i de detecció. Un 80% de dades d'entrenament, ja que eren poques dades les anotades i necessitàvem un model fiable, i un 20% per fer el test. En quant a les dades d'entrenament, el que veiem aquí són les que s'han anotat positivament i el que hem dit després, que s'afegien posteriorment les dades positives d'una com a negatives de les altres. I també podem veure que s'han eliminat totes les instàncies d'entrenament, ja que no volem entrenar al cap tipus de pla. I en quant a test, s'agafa doncs, el 20% de cada classe, ja que aquests percentatges van per classes, i es fa la detecció amb aquesta. En quant als experiments, teníem tres variables, dos corresponen a la part de l'entrenador, que seria la màxima distància i el mínim número d'elements, i hem fet totes les possibles combinacions mirant la mesura F1. Aleshores, això ho hem fet tres cops perquè fem iteracions, fem el que s'anomena random subsampling, que es basa en fer aquestes particions de dades tres cops amb les dades de forma aleatòria. Per tant, anem acumulant aquests resultats i obtenim al final una F1 per cada gràfica d'aquestes. Després també tenim a la puntuació mínima. Això només ens permet màxima distància i mínim número d'elements. Per tant, ho hem de fer per cada distància, per cada puntuació mínima des del 0 a l'1. I de totes aquestes gràfiques i de tots aquests paràmetres que ens surten, ens agafem el màxim de mesura de F1 que es correspondrà amb els tres valors òptims. Mirem els resultats. En quant a Parlament, aquesta F1 òptima apareixia en la puntuació mínima de 0,9. Aquí podem veure els màxims radis de 0,1 a 1 i el mínim número d'elements de 1 a 5 i trobem que el màxim es situa a 0,972, que és la mesura que hem obtingut per Parlament. I veiem que és bastant estable, per això, en tot el màxim radi i mínim número d'elements. I aquí podem veure la matriu de confusió que he explicat abans, on veiem que la majoria estan situades al que és la diagonal i per tant està bé, i tenim aquí un error que s'ha detectat automàticament com a pla curt però correspon a cap pla,
I aquí tenim exemples de què és el que està passant. Aquí tenim un pla curt de veritat i s'han detectat aquestes instàncies com a pla curt. Bé, això a què es deu? Doncs que el pla curt és l'únic que no està fixa i que la càmera sí que es va movent. Les altres són, és un entorn molt controlat on les càmeres sempre són fixes i sempre hi ha el mateix fons, etc. Aquí va canviant més i per tant és lògic que tingui major taxa d'error i a part també és la que té imatges més homogènies. Les altres, com acostumen a ser plans des de més lluny, doncs apareixen més dispersió de color, més textura, etc. i correspon a un 7,73% d'error. I després hi ha les pròpies del cap tipus de pla, que en realitat pertanyien a altres classes, però només representa un 1,27% d'error. I aquí podem veure la precisió i record de cada classe i veiem que totes estan bé i que la classe 2, a causa d'aquests errors, doncs és més baixa, però totes es situen entre 0,94 i 0,98. Per tant, els resultats són molt bons per la ment. En quant a futbol, els paràmetres òptims han donat amb la puntuació mínima de 0,7 i el mínim nombre d'elements és 1 i màxim radi 0,8 i ha donat 0,86, que també està força bé. Aquí veiem que tenim més errors, sí que es continuen situant a la diagonal la majoria d'instàncies, però tenim errors com de cromo primer pla que els confon amb cromo, que això és bastant normal perquè tenen molta similitud, el cromo amb cromo primer pla també passa a la inversa, el cromo beauty amb cromo, degut al color de la gespa, etc. I el que representa més problemes és el cap pla, que l'interpreta com a cromo, degut al llindar, que és força alt, i el que fa és també el valor mig de tota la imatge, doncs és bastant similar, ja que quasi tot és gespa. I aquí podem veure doncs, les diferents tipus de classes, com funcionen en quant a precisió i record, que també està bastant bé. I ara passaré a parlar del que s'ha desenvolupat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. En quant a l'entorn de desenvolupament, s'ha utilitzat l'Eclipse també amb el Google Web Toolkit, que és un toolkit que ofereix Google per desenvolupar aplicacions riques a internet per tal de no tenir que cargar la imatge i cargar la web consecutivament si no s'està enviant res i per tal de no tenir que instal·lar una aplicació, sinó que la pots utilitzar ja directament des de qualsevol navegador. I s'ha utilitzat el Google Chrome per desenvolupar i el GWT Developer Plugin, que el que permet és no haver de compilar i poder provar doncs, que és tot el que estàs fent, tot i que va més lent, però es pot provar. I en quant a la comunicació, els clients de la CCMA es comuniquen amb un proxy que tenen allà l'empresa i finalment es comuniquen amb la UPC. Quin problema teníem? L'intercanvi de dades que utilitzem són JSON, JavaScript Object Notation, que el que no permeten és accedir a un servidor extern si no s'utilitzen algunes coses de seguretat com un callback que no utilitzem, i això el que ha forçat és que aquí en el client haguéssim de fer